El Saló del Vehicle Clàssic Autorretro arriba als 30 anys d'història envoltat de celebracions. El Volkswagen compleix 75 anys, el Scooter 60 i Seat està d'aniversari, ja que pràcticament tots els seus models clàssics, el 140, el 1500 o el 132, fan anys. L'explicació és lògica, la marca de fabricació nacional renova els seus models cada 10 anys. Són 4 dies dedicats al món de l'automòbil de col·lecció, durant els quals s'espera que passin pels pavellons 2 i 3 de la Fira de Montjuïc 60.000 visitants. Jo crec que aquests salons són de futur perquè és un perfil d'una gent jove que li agrada. Hem de pensar que jo diria que els catalans tenim, tots portem una mica de benzina a la sang. Gràcies a l'automòbil, jo diria que Barcelona és el que és. Durant la inauguració oficial, el primer tinent d'alcalde, Joaquim Forn, s'ha referit a Barcelona com un centre de recuperació de vehicles d'època que atrau col·leccionistes de tot el món. No és simplement un negoci, jo crec que aquí el que s'està fent és recuperar veritables joies d'art i això només es fa doncs, amb gent que hi creu, amb gent que realment té una vocació pel motor i gent que està fent un treball molt continuat durant molts anys. En aquesta edició s'hi concentren 300 expositors i més de 700 vehicles, com aquesta exposició de camions i autobusos d'època amb aquest vell 34 que feia el recorregut de Sarrià i fins la plaça de Virrei Amat. Exposició, però també una plataforma de compra-venta. A l'Autorretro s'hi comercialitzen més vehicles de col·leccionista que en totes les fires del sector junts i amb els anys s'ha consolidat també com un mercat de venda de peces i recanvis de cotxes antics.